Un any més, l'Associació Col·leccionista de la Noguera ha organitzat una edició de la trobada de plaques de cava i col·leccionisme Ciutat de Balaguer. Enguany s'ha celebrat una edició doble, per tal de recuperar la de l'any passat, suspesa per la pandèmia, i la d'enguany. En aquesta edició s'han dissenyat noves peces col·leccionables, concretament dues pirules i dues xapes, una per cada edició. La pirula de la 15a edició, la de l'any passat, està dedicada a la celebració del centenari de l'Orfeó Balaguerí i la xapa a un dels capgrossos de la ciutat, el Pallasso. Pel que fa a la pirula d'enguany, està dedicada a la capitalitat de la sardana de Balaguer i la xapa pel capgross del Gat. Un any més també s'han realitzat les dues pirules dedicades a la penya barcelonista de Balaguer i comarca, que estaven basades en la segona equipació del primer equip del Futbol Club Barcelona. Des de l'Associació Col·leccionista de la Noguera, Maria Àngels Grau ha explicat a Ràdio Balaguer que estan molt contents de recuperar aquesta trobada després que l'any passat no es pogués celebrar. Sí, sí, molt contents, hi ha hagut molta gent, hi ha hagut bastantes paradetes per poder canviar i comprar i bueno, una miqueta a preparar-se per anar canviant, perquè hem estat 2 anys parats, com aquell que diu, no hem pogut fer gaire col·lecció. Llavors, doncs, bueno, en principi aquest any ha anat bastant bé, la gent ha estat contenta de tornar-nos a veure tots i bé. La trobada s'ha fet durant el matí a la plaça Mercadal i ha comptat amb la participació d'una dotzena de parades, a més de particulars que han pogut bescanviar altres articles en unes taules previstes per l'organització, per aquests amants del col·leccionisme.